Hola, comencem les 10 notícies parlant d'una nova filtració de documents. Quan encara estem descobrint el que amaguen els papers de Panamà, aquesta setmana Greenpeace ha fet públics una sèrie de documents sobre les negociacions del TTIP, Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversions, que negocien de manera totalment opaca els Estats Units i la Unió Europea. Per fer pública la denúncia, Greenpeace va projectar part dels documents a la façana del Parlament alemany. Sembla que les filtracions són l'única manera que els ciutadans ens assabentem del que passa realment. En tot cas, aquests papers han confirmat les sospites que alguns tenien sobre el paper privilegiat que han tingut els lobbies en el procés de redacció del tractat. Per conèixer millor què és el TTIP i què han revelat aquests documents, ens acompanya Ramon Franquesa, que és professor d'Entorn Econòmic Mundial de la Universitat de Barcelona. Ramon, bona nit. Com és que ens n'hem d'assabentar a través de filtracions, en aquest cas de Greenpeace, de com van aquestes negociacions? De fet, ja fa 3 anys que estan apareixent filtracions, cada una d'elles més alarmants, de les quals la darrera ha estat la de Greenpeace. Això és resultat de l'opció que ha pres la Comissió Europea de portar en secret aquestes negociacions amagant els continguts a la ciutadania. Això sorprèn que al segle XXI, que entenem els ciutadans que hem d'estar al cas de tot el que decideixen els poders públics, es pugui optar per una fórmula com aquesta per fer una negociació que ens pot afectar tot, no? En tot cas, qui està participant en aquestes negociacions? En aquestes negociacions participa, d'una banda, el govern dels Estats Units, però d'altra, no participen els governs europeus perquè tenen transferides les competències de comerç a escala europea, i qui ho fa és la Comissió Europea, se suposa en nom del conjunt de països. Però aquest mecanisme és el que ha permès, durant tots aquests anys, s'hagi produït una negociació que formalment és sobre temes comercials, però que en la pràctica aborda qüestions que van molt més enllà del comerç, amb una cobertura de secretisme no tan sols a la ciutadania, sinó als mateixos parlamentaris del Parlament Europeu. Molt bé, em situo en una d'aquestes reunions, una delegació del govern dels Estats Units, i no una delegació dels estats que formen part de la Unió, sinó una delegació de la Unió Europea. Sí, de la Direcció General de Comerç. Que, com que té la competència de comerç, doncs l'exerceix en aquest sentit. D'acord, però de tant en tant, la Comissió Europea, els estats que formen la Unió Europea, suposo que tenen informes o van supervisant com va aquesta negociació, o no? En la pràctica no. En la pràctica, quan ha hagut una demanda en els últims mesos d'informació, ens hem trobat que la Comissió Europea només mostrava els documents en alguns diputats, diguem, els caps dels grups dels diputats europeus, però sense que poguessin fer ni fotografies ni prendre apunts, i a més durant un temps limitat, permetent-los l'accés a milers i milers de folis, que era una cosa que, evidentment, no permetia conèixer a fons quin era el contingut de com estava avançant aquesta negociació. M'imagino que hi ha un calendari de reunions o que hi ha previst tenir un tractat tancat en una data determinada i que els estats, aleshores, sí, hi puguin arribar a dir la seva, o no? No. Serà el que serà? El mecanisme, precisament, el que s'ha buscat dintre la Unió Europea és una manera de fer les coses en la qual formalment els estats no hi tenen veu i, per tant, que no passarà per als tampoc per als parlaments nacionals. I els estats ho han acceptat normalment? Ara que es veu que sota el paraigua de la qüestió comercial s'hi poden veure afectades moltes altres qüestions? Diguem, els estats han jugat formalment a dir que no en sabien res. Home, França, després d'aquesta filtració, ha dit així no ha de ser el TTIP, no?, per exemple? Evidentment. Ara, però torno a dir, aquestes negociacions fa molts anys que estan en curs. Quan ha hagut demanda ciutadana perquè es posés de manifest quin era el contingut real de les negociacions, quins eren els temes que s'estaven abordant i quina era la manera en què es pretenia organitzar les relacions comercials i les relacions entorn a la protecció de les inversions, que és el paquet més important d'aquest tractat,
s'ha argumentat que això eren negociacions reservades i que, per tant, no eren accessibles a la ciutadania. És interessant observar que, per una banda, prometen que aquest acord millorarà, servirà per progressar, servirà per crear ocupació, però que, en canvi, es resisteixen a tot anàlisi transparent de quines acabaran sent les conseqüències de signar aquest tractat, el qual ens fa pensar a molts que els arguments i la sostenibilitat d'aquests arguments és molt pobra quan necessiten amagar-ho tant. Endinsem-nos en el que és el tractat, o en el que vol ser. És un tractat de lliure comerç, però en canvi no es parla d'aranzels, no? Es parla, però molt poc. Per què? Perquè en la pràctica els aranzels ja són molt baixos. Ells no estan discutint sobre els aranzels, de fet tindrien altres marcs per fer-ho. El que estan discutint és de les condicions en les quals accedeixen especialment les grans empreses en una sèrie de camps, com pot ser l'alimentari, com pot ser el camp químic farmacèutic, com pot ser la indústria de l'automòbil, com pot ser l'àmbit de l'energia. En quin sentit? Intentant fer aparèixer qualsevol protecció legal que els ciutadans han construït a través dels parlaments sobre l'ús alimentari, sobre l'ús de les energies, intentar presentar això com una obstrucció al comerç. Per tant, el que volen no és baixar els aranzels, és canviar les lleis perquè puguin penetrar en sectors de negoci que ara per ara tenen obstruït, com per exemple el fracking. El fracking, la recerca de petroli, té uns impactes ambientals que ha fet que a molts països aquest estigui limitat. Bé, si es signa el TTIP, el que es fa és protegir el dret a invertir en fracking per a empreses de l'exterior de la Unió Europea. És a dir, el tractat el que faria és donar prioritat a aquest dret i anul·lar el dret de protecció dels estats de l'àmbit alimentari, de l'àmbit de protecció mediambiental, però també d'àmbit laboral. A grans trets significaria, Ramon, americanitzar l'economia europea o això és exagerat? Per una banda, sí, però jo diria més, no americanitzar, i amb això seria una caricatura fàcil. Sí, m'ho imagino. Perquè també, diguem, europeïtzarem l'àmbit nord-americà en allò que interessa a les grans companyies. Us poso un exemple. En l'àmbit de l'agricultura, Europa té una protecció garant sobre transgènics, té una protecció garant sobre denominacions d'origen, etc. Això no existeix als Estats Units. Des d'aquest punt de vista, el tractat imposaria les normes més laxes que hi ha als Estats Units a Europa. Però, en l'àmbit bancari, és als Estats Units els que tenen una norma més estricta que la Unió Europea. Després de la crisi del 2007-2008, Estats Units, a canvi de rescatar els bancs, va en termes de regulació del sector bancari, una regulació molt més rigorosa que la que tenim a Europa. Per tant, aquí podríem sortir guanyant. Podríem sortir, no podríem sortir guanyant. Podrien sortir perdent els Estats Units. Sortiríem perdent els Estats Units, el que implicaria finalment que en conjunt acabessin perdent, perquè que les inversions estiguin més desregulades als Estats Units també ens acaba perjudicant. Per suposat, nosaltres les hauríem de regular millor, però si hi ha desregulació, això provocarà encara, més malbaratament de recursos i més risc de crisi financera. Sí, ja ho entenc. En els dos àmbits, aquí el que sempre preval és la banda més baixa de protecció pública i la banda més alta de llibertat d'acció de les empreses. Quins altres sectors, Ramon, podrien veure's afectat? Ja hem vist el tema de l'agricultura, el tema del medi ambient, les relacions laborals... Les relacions laborals, hem de tenir en compte que els Estats Units no ha signat la major part dels convenis fundacionals de l'Organització Internacional del Treball. Nacions Unides té un conveni fundacional, que és la Carta dels Drets Humans. L'Organització Internacional del Treball té una sèrie de convenis que, per exemple, regulen coses com el dret a la negociació col·lectiva, el dret a que les dones tinguin el mateix salari que els homes, és a dir, hi ha una sèrie de documents. D'aquests documents, als Estats Units apenas n'ha signat el 20%. Què vol dir això? Vol dir que entrarem a competir
els treballadors en un únic mercat laboral en la qual hi ha una part que no reconeix les vacances, no reconeix el dret a la sanitat com subproducte d'estar treballant en un lloc, etc. Perquè sempre s'imposen els paràmetres de la menys regulació. És a dir, en aquest cas no seria una imposició directa, però sí que ens vindrien dient, escolteu, si no accepteu baixar els vostres dies de vacances, si no accepteu una contribució més baixa a la seguretat social, acabareu perdent els vostres llocs de treball. I, per tant, això introdueix una filosofia, una tendència, que no serà el dia següent de signar l'acord, sinó que ho veurem en els mesos o anys subseqüents de pèrdua de drets socials. I en el sector serveis? En el sector serveis, el TTIP, la negociació del TTIP està aparellada en la negociació d'un altre conveni, que és el TISA, i això encara representa un salt més gran en la desregulació, perquè s'assimilen les mercaderies, fins ara com a comerç s'entenia comerç de coses físiques, s'assimilen les mercaderies als serveis. I això porta encara a un nivell molt més gran de desregulació. M'explico. Les empreses podrien contractar serveis a empreses d'altres països. Aquestes empreses poden venir a prestar aquests serveis en el país que les contracta, però sense necessitat de contractar treballadors en les condicions del país de destí. És a dir, si una empresa, un hospital, contracta dones de la neteja i ho fa a través d'una empresa que està ubicada a Bulgària, aquesta empresa guanya aquest contracte, té dret a servir, a prestar aquest servei a Espanya amb treballadors contractats sota el sistema de convenis de Bulgària, les vacances de Bulgària, les pensions de Bulgària, etc. Sense que això vol dir que siguin treballadors de Bulgària, sinó que poden ser perfectament treballadors espanyols que tenen el contracte a Bulgària. Per tant, això ja passa ara en sectors com el transport, passa en sectors de prestacions de telefonia, passa... Quin és el problema al TTIP? És que fa això irreversible. Ja, amb serveis de telefonia com els serveis d'informació telefònica, per exemple. Sí, sí. Però amb el TTIP ja es dona dret a llei a aquesta qüestió. Esdevé irreversible en el sentit que els estats, els governs, els nostres governs, no poden demà posar normativa sobre això. És a dir, és un sistema d'entrada però sense sortida. Ja, però com? És a dir, els estats que tenen les normatives que tenen, clar, no han participat o no hauran participat d'aquesta negociació. Però m'imagino molts conflictes quan tot això s'implementi. La trampa és que ens diuen que els nostres estats va haver un dia que van renunciar a tenir competència sobre el comerç. I, per tant, ara això només és competència de la Comissió Europea. També aquí hi ha un altre problema. No tenim un govern europeu com cal, un govern que depengui del Parlament Europeu, de la sobirania ciutadana. Sí, aquí hi ha tots els dèficits democràtics. Tots els dèficits democràtics aquí es manifesten en la seva màxima... Però, en tot cas, en la qüestió del comerç, cap país haurà d'aprovar aquest tractat, se l'haurà de menjar. Se l'haurà de menjar i, a més, si canvia el govern, no se'n podrà sortir a menys que se'n surti de la Unió Europea. Se l'haurà de menjar, però jo veig a venir molts conflictes, no? Perquè, clar, la ciutadania, aleshores, quan vegi segons què, quan es comenci a aplicar segons què, no s'acceptarà i hi haurà normatives... La ciutadania... Qui arbitrarà la implementació d'això, d'aquest tractat? L'arbitratge de la seva aplicació té un altre mecanisme encara més pervers, que és un tribunal, l'ISDN, que en principi és un tribunal privat que estableix la resolució de conflictes entre les empreses i els estats. Per tant, no hi haurà forma, com vostè deia, de revocar això, no? No hi ha manera de revocar-ho, excepte trencant en el marc de la Unió Europea, si això s'arriba a signar. Hi ha, de totes maneres, en aquest moment, un creixent descontent social. Han hagut centenars de milers de persones les últimes setmanes manifestant-se a Alemanya en contra de signar aquest tractat. Per tant, no és clar que el puguin signar en impunitat i ara el que estan intentant és revertir aquells aspectes més escandalosos.
per exemple, d'aquest Tribunal de Resolució de Conflictes, i ara la Comissió Europea està donant-li entitat de tribunal. Fins ara els jutges eren advocats privats. Ara volen acceptar que puguin tenir l'estatus de jutge internacional. Clar, és que això és un escàndol, no? Però sense que vagin a oposició, serien persones contractades per cada un dels judicis. Sí, és a dir... Pensem que ara mateix a l'Organització Mundial de Comerç, en aquest tipus de conflicte, són només 20 empreses d'advocats dels Estats Units les que s'emporten el 90% dels casos i que posen el 90% dels jutges en aquests conflictes. Clar. Si els àrbitres han de ser advocats privats, si la negociació l'han dut a terme lobbies de manera amagada a la població, grans empreses de manera a la població, doncs això s'està fent molt malament. I l'única esperança seria que la ciutadania reaccioni i aturi aquesta negociació o la converteixi en una negociació pública en què quedi molt clar Ramon, quins són els límits. I aquestes filtracions, posem-nos a sospitar, no seran globus sonda per veure com es respira, què diu la gent, què diuen els agents socials i aleshores anar modulant el document? No ho sé. Aquestes filtracions poden tenir diversos orígens. En primer lloc, jo crec que hi ha un origen molt clar, que és de gent honesta, que s'escandalitza davant d'aquests continguts i que està disposada a arriscar el seu lloc de treball, a arriscar a tenir-se conflictes amb la justícia. Pensem que és Wikileaks qui comença a treure part d'aquesta documentació i veiem les conseqüències que estan pagant algun dels seus dirigents per fer públic documents com aquests, però és veritat que també poden haver altres interessos que tenen a veure també en què aquí hi haurà empreses que hi perdran, hi haurà sectors econòmics que hi perdran. Per exemple, el nostre sector agrari, pensem que de mitja una empresa agrària té un terreny, explota un terreny que és 10 vegades la mitja europea. Òbviament, hi ha sectors dintre d'Europa, no només com a consumidors, no només com a treballadors, sinó també empreses que poden sortir perdent i molt d'aquesta... Ramon Franquesa, fa anys, efectivament, que aquesta negociació s'està fent d'aquesta manera tan opaca, tan escandalosa, jo diria. Doncs, si més no, les filtracions i aquesta conversa que hem tingut avui amb vostè serveixin per encendre el senyal d'alarma de la ciutadania, que no pot ser que aquí s'estan tancant coses que ens poden afectar molt la nostra manera de viure. Vaja, no li he preguntat, però pel que vostè ha dit, l'estat del benestar ja serà... Queda clarament amenaçat amb una nova onada de pèrdua de drets i de recursos que tenia a l'Estat. Perquè, torno a dir, el greu és que aquest tractat condiciona els futurs governs. Ramon, moltíssimes gràcies per haver vingut. Professor d'entorn econòmic mundial. Sí. Quina feinada. Quina feinada. Gràcies. Fins una altra. Moltes gràcies.